L'Espai Betulia de Badalona ha estat l'escenari una vegada més del col·loqui debat organitzat per l'entitat Amics del Teatre Zorrilla, un col·loqui que es fa l'últim dilluns de cada mes per debatre diverses temàtiques al voltant del món del teatre i que en aquesta ocasió ha posat sobre la taula la situació dels teatres municipals de Badalona, el Teatre Zorrilla, el Teatre Principal i el Teatre Blas Infante. Per parlar de la seva problemàtica, hem comptat amb diferents ponents, tots ells moderats per l'Antoni Fernández, de l'entitat Amics del Teatre Zorrilla. Aquest mes és tocar el Teatre Públic. El Teatre Públic, evidentment, a Badalona és Principal, Blas Infante i Zorrilla. Volem que la gent opini, que parli, que ens digui quines mancances tenen. Han portat un representant de lo que és Badalona Cultura, que és el Jordi Agelet, han portat el president de l'Associació de Veïns del Centre, perquè dos dels teatres de Badalona estan al centre de Badalona, per tant, ell millor que ningú, a més, molt aficionat al teatre, que és el Josep Solamigó. L'Oli Canyades, que és una persona que està molt vinculada al moviment cultural i associatiu del barri de Llefià, del barri de la Salut, i també molt vinculada al Teatre de les Infantes, que també es podrà parlar de les problemàtiques que poden tenir allà. I perquè ens parli una miqueta sobre el que podria ser el Teatre Principal, hem portat Xavier Coder, que és una persona vinculada a l'Escola de Música de Badalona, que ens pot portar determinades idees també del que podria ser una miqueta la vinculació més musical del Teatre Principal del que és ara. Però quines són aquestes mancances que s'han posat sobre la taula? Sempre es pot fer les coses molt millor de les que es fan. Mica en mica es fan més cura. De totes maneres, hi ha teatres com el Principal i el Blas Infante que necessitarien, des del nostre punt de vista, una, jo no et diré que reestructuració, sinó un reset perquè poguessin les coses despegar d'una altra manera, o si més no, si es fan igual, amb un altre tarannà. El Teatre Zorrilla més o menys té una programació encarrilada, encara que també hi ha coses molt millorables, per això hem convidat a un responsable de la cultura, i bueno, pensem que el que ha de fer la gent a Badalona és consumir cultura i és consumir teatre. La reforma aquesta del Principal es va parlar que seria un semi-auditori i evidentment no és així, no és un auditori, és un teatre, i com a tal té l'acústica que requereix un teatre, no la que requereix la música. Sobretot jo parlo pel vessant de la música clàssica, que és la que es fa acústica, perquè la música un cop la sonoritzes més o menys es pot fer a qualsevol espai. El problema és quan és acústica, quan no va sonoritzada, que és quan necessita que la sala tingui unes condicions doncs, que permetin a l'espectador doncs, fruir de tot el que s'està fent, i els músics que sigui un espai on se senten entre ells mateixos i puguin tocar. I en aquests moments els teatres que tenim són teatres i per tant no tenen les condicions acústiques que requereix un auditori. Entonces estamos encantados de tener un teatro, pero que yo veo que se le tendría que sacar mucho más partido que el que se le está sacando. Primero porque el ayuntamiento ya en su día se gastó muchísimo dinero y el barrio es el que lo está disfrutando. Pero aparte de eso, hemos quedado como el Blas Infante es como aquel teatro que solo sirve para las entidades y poquito. Mientras que el Zorrilla tiene mucha actividad y el Principal bastante. Entonces yo veo que no está equiparado la forma de traer a los personajes, a los artistas, a las personas que pasan por los teatros. Estamos como muy determinados a una sola cosa. Y yo creo que eso es un error. La necessitat d'un espai per a assajos, un espai per a la música i d'un centre de formació. Així com d'un punt de trobada entre totes les persones dedicades al món de teatre que permeti establir un full de ruta que doni valor a la cultura teatral de la ciutat. Què volem que sigui el Teatre Badalona? Vull dir, el debat aquest està molt per agradar-me. Es fan uns 200, al voltant de 250 usos a l'any. Són bastants usos. Aquests usos que es fan, sigui un final de curs d'una escola, una obra de teatre, el que sigui, 75 més o menys, 76, són obres de teatre. I clar, vull dir, ja, l'activitat és important. Per tant, doncs, el contingut d'aquesta activitat és que, clar, no hem discutit el lloc que tingui, no diré que sigui obligatori d'acceptar el que decidís el poble, que hauria de ser que sí, però almenys que fos les decisions del que volem que siguin els teatres fossin vinculants
no sé, amb l'associació del teatre, els amics del Teatre Sorrilla, o l'entitat cultural que hi hagués, que digués, escolta, tu, què volem fer? Què volem fer? Si mal són centres de creació, no ho són, què haurien de ser per ser-ho? No només han de ser centres d'exhibició o no només han de ser centres de cessió d'espais. Però jo crec que aquí, al màxim, no em vull extendre molt perquè em sembla que estaria bé que parlessin tots més, però al màxim que crec que hem de defensar nosaltres com a empresa municipal és que les portes han d'estar obertes constantment les 24 hores del dia perquè la gent vingui a reclamar, a picar la porta i a dir això no em sembla bé, o jo crec que falta això, o jo crec que necessitem d'això, o crec que s'ha d'impulsar allò. Un debat col·loqui on s'han recollit aquestes problemàtiques, però també els aspectes positius dels teatres públics. Hem de parlar de les coses positives, del que hem aconseguit, però no nosaltres, va de la cultura, sinó fruit d'uns quants anys de feina des dels teatres municipals. Època d'Andreu Solsona, del Joan Anton Sánchez i l'època actual. Nosaltres hem mantingut, en principi, una política de dir que el valor de la programació havia de ser de primer nivell. O sigui, havíem de poder presentar a la ciutadania de Badalona a propostes artístiques de primer nivell, no costés el que costés, perquè la limitació econòmica era important, però sí que es poguessin sentir orgullosos i que poguessin tenir la facilitat de venir a veure les propostes teatrals preponderants aquell any, o sigui, les més destacades. Nosaltres hem aconseguit, ara mateix, nosaltres tenim 27 espectacles de programació dins aquest semestre i 30 vam tenir l'anterior. Per tant, estem als voltants dels 50 espectacles, 50 funcions professionals en un any. La propera trobada tindrà lloc l'últim dilluns de novembre a l'Espai Betúlia i en aquest cas tractarà el tema dels teatres en els centres cívics.